Quan jo tenia uns 9 o 10 o 11 anys, no recorde exactament els anys que tenia, vaig llegir un llibre que tractava sobre dues germanes, una de les quals descobria que era una filla adoptada, a la qual els seus pares no s'havien atrevit a dir-li res. Eixe llibre em va, em va causar una gran impressió i sobretot em va fer preguntar-me si això seria també el meu cas. Jo també tenia germans, però vaig pensar, pot ser, si jo seria també una filla adoptada. Me recorde a mi mateixa amagada darrere d'una porta i mirant per aquell badallet que queda quan la deixes oberta, jo allí darrere, miràvem a casa i, i, i la mirada era diferent, la mirava imaginant que jo era adoptada i com mirava aquella casa i com seria tot a partir d'aquest moment. No recorde quant de temps vaig trigar a atrevir-me a demanar-li finalment a ma mare si jo era filla seua, havia anat la seua panxa o era una filla adoptada. I diríem que això sigui la primera llavoreta del llibre del qual vos volia parlar, que és el quadern d'Àngela, un llibre que parla sobre una xiqueta, l'Àngela Xian, una xiqueta xinesa adoptada, que també es pregunta a ella què passa amb tot això de l'adopció. Aquell moment és moment de primera imaginació. I, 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 I jo crec que llegir és bonic per això, perquè et fa viure unes altres vides, et fa fer-te preguntes sobre com seria la vida si en comptes de fora, així o fora d'aquella altra manera. I en aquest llibre, Angela Xian, que sap que és adoptada, es fa també moltes preguntes sobre les seues arrels, sobre els seus pares, qui serien, qui no serien, què fa en aquest lloc, què fa vivint així, eh, quin serà el seu futur, què farà en la seva vida, i jo crec que això és una pregunta que en algun moment tots ens hem fet, si som fills de qui som o si realment ens han adoptat o no, i com seria la nostra vida de diferent. Eh, el llibre està escrit des de la, na, la, la perspectiva d'Àngela, que acaba de complir 12 anys, els seus pares li regalen un quadern, i en aquest quadern ella va fent les seues probatures, d'escriure històries i també sobre tots els seus pensaments eh, escriu des dels seus 12 anys, però crec que és un llibre que és un llibre per a llegir a partir de 12 anys, per a vosaltres, per a mares, per a pares, per a fills, per a tots. I espero que gaudiu amb la seva lectura tant com jo vaig gaudir mentre l'escrivia.